La iniciativa d'inserció social i horticultura ecològica Verdellar, una empresa sense ànim de lucre, continua rebent distincions. El guardó de l'any passat concedit pel programa Emprèn Social de la Generalitat s'hi suma ara haver estat triat per la Caixa com un dels millors 20 projectes d'emprenedoria social de l'Estat espanyol. Premis com aquest permeten dur a terme programes de formació i ajut econòmic com el que estan a punt d'engegar gràcies a una subvenció de l'Ajuntament a la seva parcel·la del districte de Sarrià-Sant Gervasi. Es tracta d'un curs que permetrà pagar una beca d'ensenyament en horticultura a una desena de persones en risc d'exclusió, principalment immigrants sense treball procedents de l'Àfrica. Genial, estamos muy contentos porque con esto y pagamos los gastos y nos ayuda mucho. Y también aparte de eso, estamos formando para un día encontrar un empleo. Verdellar está haciendo un trabajo incalculable. Si tenemos formación y papel, creo que vamos a conseguir el papel y el trabajo seguro. Han canviat realment perquè se les veu més alegres, venen amb més motivació i es donen compte que si això va a millor, ells també tindran una oportunitat per sortir-se, tant o per Verdellar o buscar feina. Verdellar dona feina amb contracte laboral a 6 persones, 3 de les quals estaran en risc d'exclusió, i preveu poder ampliar la plantilla a 8 en els propers mesos, gràcies als diners que generen els productes ecològics i de quilòmetre zero que planten i recullen de l'or que han fet en aquests terrenys cedits per la congregació Germanetes de l'Assumpció. En total distribueixen entre 40 i 50 cistells per setmana a clients particulars de Barcelona que fan la seva comanda online. Un cop feta la petició, de l'or va directament a les seves cases, normalment en tricicle elèctric. Fem la distribució en tricicle i no emetem cap CO2. El nostre objectiu és arribar a fer un 90% de la distribució amb tricicles elèctrics. Llavors això és el triangle Verdellar, que ens agrada dir: inserció laboral, producció ecològica i distribució sostenible. El projecte, que només fa un any que està en marxa, no només permet ensenyar un ofici a aquestes persones, també els ensenya l'idioma, que molts desconeixen en arribar, i els ajuda a poder pagar un lloc on dormir. Aquí, por favor, aquí.